L'objectiu que ens plantegem és assumir com a patrimoni ètic nostre, com a patrimoni ètic de la ciutat, la memòria democràtica, és a dir, la memòria de totes aquelles actituds i de tots aquells esforços que han buscat unes cotes més altes d'igualtat i de benestar. Volem fer una una mirada de la història de la ciutat tenint en compte a, bueno, moltes de les memòries que han estat o que estan infrarepresentades potser en els relats tradicionals, no? La memòria de les lluites veïnals, dels moviments socials, dels moviments populars, de dels moviments feministes, de les lluites obreres, de la de la memòria republicana, que com deien moltes vegades han estat infrarepresentades.